Fins fa poc, Miguel Ramon era biòleg i aficionat a l'escultura. Ara ha decidit apostar per la seva passió i aparcar la professió que va estudiar. Ramon acaba d'obrir al públic el seu taller com una passa més en aquesta aposta personal i professional per l'escultura. Fa 3 anys, Miguel Ramon començà a moldejar fang en aquest taller del centre de Palma. Només ho feia, però, durant les seves hores lliures. Hola, soy Miguel Ramon i us invito a passar a mi taller. Llicenciat en Biologia, sempre havia tingut la pintura i el dibuix com a afició. Fa 18 anys s'inicia en l'escultura i ara ha decidit convertir-la en professió i obrir el seu espai de feina al públic. I ara llevo 18 anys. El que passa que com a hobby i luego poco a poco más intensamente hasta que te va cogiendo según su anillo, es como si te va comiendo por dentro y te va transformando. Y cada vez más, cada vez más, cada vez más, hasta que decido dar el salto. Al taller de Miguel Ramon s'hi pot trobar una selecció de les peces més representatives de la seva obra, fetes amb terracota, bronze, ciment, quars, sempre amb el cos humà com a protagonista i amb emprentes d'ell mateix. Yo soy una persona muy introvertida, muy, muy tímida. Y aquí, si veis toda la obra, es una obra muy, muy intimista. Con el tiempo he ido mostrando más como soy, ¿no? en la pieza. Me he ido soltando más. Cada peça explica la modela lentament durant hores i dies. Així va transformant-se, ens diu, la idea inicial de la qual parteix. Siempre necesito tiempo, mucho tiempo para llegar a meterme en la pieza. Yo poco la voy acariciando, ella misma me va pidiendo, me va sugiriendo. Pels que vulgueu saber com evolucionarà aquesta nova escultura, us podeu acostar amb voler al seu taller de Palma.